el collage de les mil històries. Hola, som la Laia, el Guillem, la Marina i Laura, estudiants d'EINA, que ens hem unit per crear aquest taller per transmetre alegria aportant cadascú el nostre toc personal. Us proposem que creeu històries il·lustrades, fent un collage amb els stickers que hem dissenyat per a vosaltres. Sabeu què passa realment de crear mil històries? Us farem un exemple de com fer-ho. Primer de tot, entreu al web i descarregueu els PDFs amb els stickers dels talleristes. Imprimiu les imatges que més us agradin. I ara, a retallar. Només necessitareu un full de suport i cola. Ei, com us imagineu el collage? Nosaltres l'hem fet així. Esperem que us agradi. Un cop hagueu acabat el vostre collage, escanegeu-lo o feu-li una foto i envia'l al taller del collage de les mil històries, tot seguint les instruccions que se't demanin. És molt important que aquest pas el feu bé. Així tothom podrà veure la vostra creació. A més, el 25 d'octubre ens podrem veure les cares i fer un collage tamany XXL a l'espai Barra de Ferro. No us sembla superguai? Apunteu-vos des del web al taller abans que s'agotin les places. Esperem veure tots els vostres collages aviat. A reveure!